Som docents del CIPFP La Costera de Xàtiva i per aquest curs 1.300 i pico places buides que l'alumnat no ha pogut matricular-se. 7 i 8 classes de profes que s'han quedat sense poder treballar al nostre centre. A més, en semipresencial, el nostre alumnat no podrà ser atès igual com altres anys perquè s'ha reduït 5 hores setmanals i no podem fer les tutories que elles i ells tant necessiten. Bon dia, soc professor de formació professional i avui he vingut així perquè vull que la meva veu s'escolte, la meva veu de protesta i de rebuig davant les retallades neoliberals que de nou el govern conservador està aplicant a l'educació. Estamos hoy aquí desde el Sindicato de Estudiants mostrando nuestro apoyo a los profesores de la FP. No puede ser que otro curso más empiece sin normalidad, no podemos dar esto por hecho. Molts d'alumnat se quedarà sense cicles que no podran fer perquè han hagut aquestes retallades i moltes coses més. Per això estem tots aquí recolzant a les companyes de formació professional. I dic no a les retallades en educació.